Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine de l'Esafor i avui el saludem des de la Casa de Cultura Marquès de González i Quirós. Per què? Perquè així encara podem visitar l'exposició del Ninot. És una de les mostres més esperades i arriba, ja saben, amb la festa de les Falles. I així ja tenim exposades tots els ninots, les escenes que han estat triades les millors de cada comissió fallera, en cadascuna de les categories. Podem visitar, però nosaltres ara anem a fer un recorregut perquè si es van acompanyar ahir en el test de magazine, es van mostrar algunes imatges de l'exposició, però avui anem a entrar al detall. I per entrar al detall necessitem xerrar amb el president de la Federació de Fallers de Gandia, Telmo Gadea. Telmo, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, així estem encantats en l'exposició del Ninot, que la veritat jo diria que és una de les exposicions més visitades. Així hi ha una cita obligada en la Casa de Cultura. Recorda'ns fins a quan es pot visitar? Fins a les vespres de les Falles estarà disponible l'exposició. Fins al dia 13-14 romandrà oberta i jo crec que, com bé tu dius, és una de les exposicions que al llarg de l'any i en el calendari faller més èxit té de públic. Com està la qualitat enguany? Com ho has vist? Bé, jo crec que els ninots enguany han tingut una molt bona qualitat, però crec que si hem de ressaltar alguna cosa ha de ser l'excepcional qualitat que han tingut els ninots infantils. La veritat és que les falles i els artistes infantils s'han tornat bojos en això. I a l'haver una secció més, que sabeu que n'hi ha una quarta secció enguany i n'hi ha la possibilitat de tindre un banderí més de ninot per a les falles que estan en aquesta secció. I jo crec que han exprimit totes les seues ganes de falla muntant uns ninots que, com podreu observar, són espectaculars, els ninots infantils. Però perquè la gent sàpiga un poc, estos ninots se salven de la crema o com està el tema? No, de tota aquesta exposició s'ha fet una tria del millor ninot i el millor ninot infantil de cada secció. Aleshores tenim 10 ninots que diguem que han estat guardonats en aquesta categoria i després el dia 16 es desvelarà quin és el ninot indultat i el ninot indultat infantil, que això és efectivament són els que se salven de les flames el dia de Sant Josep. Així està el ninot indultat. Així està el ninot indultat. Que ara de moment no sabem per on poden anar. Això ho sap el secretari i el secretari, com bé diu el seu càrrec, manté el secret fins a última hora. I dèiem que aquesta és una exposició de les més visitades, podríem dir, perquè a més és molta la gent, visitants, turistes, quan venen a Gandia veuen l'exposició del Ninot, així que s'acosten perquè la veritat és cridanera, l'exposició ja trau a molt de turistes visitant. Sí, la veritat és que inclús nosaltres quan tenim les visites, que ara quan s'acosta el mes de març, les visites al Museu Faller són força nombroses, el que fem a banda de recomanar la visita al propi museu és recomanar la visita a l'exposició del Ninot, perquè efectivament, per als que són neòfits en això de les falles, és com poden veure, pràcticament, si arreplegaren tot això i ho juntaren, tindríem una falla completa. És a dir, poden, diguem, tocar i veure en primera línia el que és un ninot i un ninot infantil. Així que, diguem, que l'exposició i el museu se complementen d'una manera fantàstica. I, a més, el punt on està instal·lada en la Casa de Cultura, un punt en ple passeig de les Germanies, és un punt perfecte. No es planteja traslladar al Museu Faller? Hi ha hagut moments en què ha estat damunt de la taula, fins i tot fa 5 o 6 anys va fer l'exposició al Museu Faller. El que tenim clar és que la Casa de la Marquesa és un punt referencial de Gandia, per la ubicació intrínseca que té dins del plànol de la ciutat, és un punt de pas, és un punt que està en el centre històric i evidentment les visites són més nombroses així que no passa allà en el Museu Faller. Si us sembla, Telmo, anem a fer una visita, perquè dèiem, en el magazín d'ahir ja vam fer una pincellada, mostrar unes imatges, ara anem a traslladar-nos, fem un baronet i ens traslladem fins al... anem a veure els ninots majors, els millors de cada categoria. Anem a fer la visita al detall. Estan veient el que és el millor ninot de la categoria especial, de la falla Plaça Prado. Telmo, suposa que un premi merescut, no? Bueno, enguany a Falla el Prado ha obtès dos premis realment, ha obtès el doblete perquè ha fet el millor ninot de la secció especial i el millor ninot infantil. Estaran contents. Sol ser habitual que n'hi hagi doblete en els premis de ninot major infantil? No és estrany, no és una cosa raríssima. És a dir, tots els anys es dona una circumstància pareguda. Enguany el que passa és que en 5 seccions sol s'ha donat en la secció especial. El Prado és una de les falles fortes. El Prado és una falla que de tots els anys està lluitant per el tema del ninot, que li posen molta cura i no és estrany que tinguin premi de ninot perquè si mirem l'històric són els que estan sempre ahí barallant-se per obtindre aquest premi. Ja coneixem, aquest és el millor ninot de la categoria especial de la falla Plaça Prado. Anem ara per de la primera secció, no? Sí, a la secció primera. Continuem. I així estem veient, Telmo, el millor ninot de la categoria primera que està per a la falla Beniopa. Sí, efectivament, una altra de les que, igual que la falla del Prado, sempre estan també ahí en aquestes falles que estan lluitant i pujant molt per el tema del ninot.
Així t'he de preguntar directament, Telmo, perquè aquesta escena està inspirada en tu. Això ja, uno ja està acostumat, no? Sí, la veritat és que tots els anys trauen alguna cosa, és normal, és dir, les falles són crítica i les falles són sàtira. I la crítica té que versar especialment sobre la societat, sobre la política i sobre, també sobre la Junta Local, i és que estem al càrrec de les falles, així que m'ho prenc d'una manera al contrari, m'ho prenc com un honor i ser un uninot. Sí, això l'ha dit, perquè precisament, pues, així tenim el cas de la nostra companya Puri, que també va ser en, com ninot de falla, i és tot un honor, perquè moltes vegades diuen, els polítics diuen, si no és així, com a ninot de falla, no eres res. Sí, això se sol dir, no? No totes les falles fan un ús de la crítica igual, no? Jo crec que en aquest cas, per exemple, venia fent una crítica molt graciosa i jo crec que i que molt blanca en aquest sentit, no? Sí. I jo crec que quan ocorreix una cosa d'aquestes, que es fa una cosa en gràcia, sense ànim de faltar al respecte, jo crec que a tot el món li dona gust i xiren un ninot de falla. Bueno, hem de dir, ara passarem a la secció segona, però hem de dir que pel que fa a la primera secció, en infantil el millor ninot ha estat el de la falla Martis, però així veiem el de la falla Beniopa, que és el millor ninot de la primera secció. Així és que anem a continuem, anem a per la segona secció, val? A per la segona. I ara sí, ja anem a la segona secció. Estem veient així el millor ninot major d'aquesta secció, que està per a la falla Crirrei, no? Sí, efectivament, la falla Crirrei també, que si mirem l'història, com bé parlàvem de la falla Prado, de la falla Beniopa, també són aquestes falles que estan sempre lluitant. En aquest cas, com bé vos dia, els ninots tenen aquest puntet de crítica i de sàtira i d'actualitat, que és el que fa, i sobretot les falles de Gandia, que jo crec que han tingut molta cura històricament per el tema de la crítica local. Sí. Ja si teniu un ninot, pues, que realment estèticament és molt bonic i que està molt ben acabat, però si us fixeu bé, tots els detalls que porta la identificació de cada ninot, de cada partit polític, de Ciudadanos, del PSOE, del PP, tot això forma part d'una crítica molt més ampla, que segurament estarà en una escena de la falla Crirrei, i també és una cosa per les que destaquen els nostres ninots, per fer aquest punt de crítica local. Bueno, crítica local, veiem la política, que és pues un dels motius que més atrau a la sàtira fallera, i clar, així hem dit, esos representants dels partits polítics i tacos dels valencians, això a cadascú que es doni per al·ludit. Estem veient d'ací mateix, arribem-nos, són els tacos dels valencians, trompellots, caps de suro, moniatos, carabasses, i tot això en una escena que representa els polítics. Qui vulgui donar-se per entès, que es doni, no, Telmo? Efectivament, però ja vegeu que és una crítica, jo crec que molt blanca en aquest sentit, no? que de vegades se'ns acusa els fallers de tindre una crítica molt àcida, i és veritat, n'hi ha voltes que tenim una crítica àcida, però sobretot que estar dins d'un context del respecte sobre les persones, que jo crec que és important. Estem en segona secció i així hem de dir que el millor ninot infantil ha estat per a la falla Plaça Elíptica. Anem a per la tercera? Efectivament, a per la tercera secció. Venim de la segona i anem a per la tercera secció, Telmo, i si parlàvem de doblete en la secció especial amb la falla Plaça Prado, així també podem parlar de doblete, podem no, hem de parlar de doblete, perquè la falla Sant Nicolau Mosquits ha dut el premi al millor ninot major i infantil, i així estic veient el major també, pues, amb l'actualitat, no? Sí, un ninot preciosíssim, en un colorit, jo crec que un ninot realment molt xulo, i que, bueno, si el que vingui que sacaste l'exposició no anem a desvelar-li molta cosa més, també veurà que té uns quants detalls que parlen de la crítica dels temps que estem vivint, no? Sabeu que estem, bueno, enmig d'un procés que encara està irresolt, i jo crec que les falles s'han fet ressò d'això en les emissions, en els informatius, tota la crítica fallera està en una pincellada d'aquesta història, i jo crec que el ninot també no podia estar exempt d'aquesta situació, no? Però se fa d'una manera, ja vos dic, molt blanca i molt respetuosa. Sí. I n'hi ha també una referència, un concepte que a mi sempre m'agrada parlar d'ell quan parlem de les falles de Gandia, i és la germanor fallera. Que sempre m'agrada a mi destacar-ho. Sí, la germanor fallera, nosaltres donem-nos compte que igual que en altres festes fan el mig any faller, com fan els monos cristians que celebren el mig any, nosaltres a aquesta festivitat li donem el sopar de germanor. I jo crec que hem de tindre molt clar que és la germanor fallera, i si s'ha perdut, treballar per recuperar-la. I si no s'ha perdut, pues, continuar fent gala d'aquesta paraula, que germanor implica moltes coses, implica solidaritat, implica empatia, implica moltes coses que jo crec que no s'haurien d'abandonar. Doncs bé, donem l'enhorabona a la falla Sant Nicolau Mosquit per este doblete amb el millor ninot major infantil en aquestes falles del 2019.
I es queda la quarta secció. Anem a per ella. A per ella. I estem veient el millor ninot major de la quarta secció, que està per a la falla Serpis, i així també pues, un homenatge, podem dir, als principals turistes de Gandia, de la seva platja. No? No sé si és un homenatge o és una crítica, jo crec que és millor una crítica. No? Este és un ninot que podrà ser històric també, no? Que tindrà un trosset de la història de les falles de Gandia, perquè és el primer millor ninot de la quarta secció. Sabeu que enguany les falles van decidir per una majoria molt considerable que volien augmentar el nombre de seccions de 4 a 5 i bé, este és un dels resultats d'aquell acord és que efectivament tenint una secció més tenim un millor ninot i un millor ninot infantil més. En este cas és de la falla Serpis, jo crec que és un ninot ben xulo, té aquest aire aixina com de còmic, veritat, però bueno, per a la història d'ells queda que és el primer ninot de la secció quarta. Així s'ha dubtat un poc que representava, que és el que volia dir, però jo diria això de l'homenatge, perquè no s'enfadaren els que venen del centre de la capital de l'estat espanyol, clar, i així com no, en parlar de turistes de Madrid, tenim el piponazo, les pipes, però allò de les tres P's, paseo, playa i pipes, que no falta sobretot quan venen de Madrid, no? Bueno, ja sabeu que les falles són crítica, això està sempre ahí, no? I bé, n'hi hauré que veure la crítica completa de la falla, però efectivament tot pareix indicar que sigui una escena que forme part de, bueno, del cliché o del tòpic del turista que arriba i ocupa la platja en primera fila i se posa la sombrilla i se posa la nevereta i tot això, que possiblement sigui un cliché i un tòpic, però bueno, que d'això se tracta la crítica i la sàtira, no? De satiritzar aquestes coses que ens envolten. Clar, així està tot en el seu kit de supervivència, tot està al detall. I una crema per així, que està el nom de Diana Morán, l'alcaldessa de Gandia, és a dir, el que hem dit, així no s'escapa ningú. Estem parlant de la quarta secció, el millor ninot major, però anem a dir que el millor ninot infantil se l'ha endut el Parc Alqueria Nova. Satisfacció, no?, en aquesta nova edició de l'exposició de l'Ninot, Telmo. Sí, jo crec que en aquest sentit esta fa una línia continuista, com bé vos dic, però torno a remarcar que el tema dels ninots infantils ha sigut espectacular. Jo crec que el jurat ho ha tingut força difícil per triar quin eren els millors, però molt difícil de veritat. Tenim un ninot inclús també, que després el podeu veure també, que s'ha fet ressò inclús la televisió autonòmica per com fa el tractament de les persones LGTBI i en una orientació sexual i familiar pròpia, i bé, jo crec que és una gran exposició al ninot i l'únic que puc fer és convidar a tothom a vindre a gaudir d'ella. Bueno, i això ja per entrar en gana i anar disfrutant de l'ambient faller que està allà i pràcticament ja es comença a envair els carrers de Gandia. No, ja estem en falles, ja sí. No, ja s'envolta per tot arreu. Fins a quan han dit que es pot visitar aquesta expo? Fins el dia 13 i 14 estarà oberta i és quan els ninots formaran part una altra vegada del conjunt de la falla de Gandia. I ja veurem qui se salva. Això el dia 16, a partir de les 8 de la nit ho sabrem. Molt bé, Telmo Gadea, com a president de la Federació de Falles de Gandia, moltes gràcies per tornar a estar amb nosaltres i que visquen les falles de Gandia. Efectivament, moltes gràcies a vosaltres. Posem el punt final a aquest test de magasin a Teresa Fort que volíem emetre des d'ací, des de la Casa de Cultura de Gandia, per a veure al detall l'exposició del ninot de les falles de Gandia del 2019. Per a la nostra part, no res més. Ja saben, no s'obliden, que ja estem en falles, ací en Gandia. Si és que, a disfrutar-ho.